En les últimes setmanes a l'informatiu hem parlat de diversos temes que afecten el municipi de Cornellà del Terri i avui en parlem amb l'alcalde del municipi, Salvador Coll. Bona tarda. Molt bona tarda a tots. Espero i desitjo que estigueu bé en aquests moments de desconfinament. Espero que a poc a poc retornem a aquesta normalitat tan desitjada. Sí, esperem que sí. Doncs, com deia, no? Hem parlat de Cornellà en diverses ocasions per diversos projectes, per exemple, la neteja del riu Terri, aquest projecte que s'ha d'allargar durant les properes setmanes i mesos, el tema de prohibició de banys a gorgues i rius, i aquest mateix dimecres vau celebrar ple municipal, també vau aprovar diverses qüestions. Si et sembla, comencem a parlar dels temes d'aquest ple. Un d'ells va ser la supressió, no?, d'aquesta taxa d'ocupació a la via pública pel que queda d'any, suposo, imagino, en aquesta línia, no?, d'ajudar el comerç local. Sí, efectivament, tal com dius, en aquest ple que va tenir lloc aquest dimecres va servir per anul·lar, per suspendre aquesta taxa d'ocupació de via pública, tant de taules i cadires, també per afavorir el que és l'adaptació de la normativa del Covid-19 a tots els bars i restaurants del municipi. Evidentment, també és un fet important perquè aquestes normatives, evidentment, fa que molts establiments no puguin utilitzar ni obrir les condicions de dintre la normalitat que correspondria. Per tant, d'aquesta manera, des de l'Ajuntament de Cornellà, igual que han fet altres municipis, l'objectiu és suspendre aquesta taxa per tal de donar més facilitat als bars i restaurants del municipi. A banda d'això, també a través de la pàgina web de cornellàalterri.cat hem establert i hem obert un apartat en el qual hi ha totes les ajudes i subvencions de les diferents administracions per tal que tots els usuaris, siguin familiars, de caràcter domèstic o també empresarial, autònoms, etcètera, puguin veure totes les subvencions que disposen i que ofereixen diferents administracions, no? També per cobrir aquestes necessitats tan importants i demandades que tenim actualment. Perquè us truca gent a l'Ajuntament demanant informació sobre aquestes qüestions, que hàgiu decidit centralitzar-ho en un sol espai? De fet, és una de les qüestions que d'entrada en tant també ens truquen, sobretot més els comerços, que hem estat en contacte amb ells durant tot el confinament, en el qual els hem entregat també tot el que són mascaretes, aquestes pantalles protectores, etc. I el polígon industrial, que també hem pogut estar en contacte amb diverses empreses del polígon per saber una mica com estaven, què necessitaven, i a partir d'aquí també analitzar la situació, no? I per altra banda també algunes famílies que, per exemple, s'han interessat per algunes subvencions que ha tirat endavant la Generalitat. Per tant, nosaltres hem cregut convenient, a banda d'aquesta bonificació que hem fet d'eliminar la part d'ocupació de via pública, poder tenir aquest apartat perquè tothom pugui i tingui accés a l'organització de totes aquestes subvencions i que pugui demanar el que més cregui convenient. Per tant, el que hem fet és poder agilitzar i que l'usuari pugui tenir a disposició totes aquelles ajudes que ofereixen totes les administracions. Perquè a Cornellà teniu constància que aquest desconfinament, que en el cas de Cornellà és més relaxat perquè ja no hi havia franges horàries pel volum del municipi, s'està fent bé, no hi ha hagut cap problema. No, és una de les coses que sí que hem demanat durant tot el confinament, com bé sabeu, ha estat que demanàvem sobretot aquesta responsabilitat de totes les veïnes i veïns per poder entendre la difícil situació que estàvem vivint i, per tant, el que demanàvem era responsabilitat i seriositat a l'hora de prendre aquestes mesures primer de confinament i llavors aquesta desescalada gradual. Sí que és veritat que, com tot, no? És a dir, hi ha gent que potser ha estat nerviós i tenia ganes de tornar a la normalitat al 100%, i possiblement és possible que des dels cossos de seguretat dels Mossos d'Esquadra haguessin d'intervenir en algun punt concret, no? Com per exemple el punt de la Gorga Blava, que llavors també m'hi tornaré a referir, però sí que és veritat que en aquest punt hi ha hagut alguna denúncia d'usuaris que saltaven el confinament, no? Gent de Banyoles i gent de Porqueres que accedia a la Gorga Blava. Per tant, això és una mica el que més, la problemàtica més difícil que hem estat tinguent aquest desconfinament. Però per la resta, molt bé. Reitero, aprofito, Míriam, per agrair a totes les veïnes i veïns de Cornellà del Terri al llarg d'aquests mesos el confinament, amb la manera que ho han fet. Sabíem que era molt difícil. A més, està tancat i seguint els processos que diuen
a vegades no ajuda, no? A més la situació que teníem, i era una situació no viscuda, i per tant vull donar les gràcies a totes les veïnes i veïns de Cornellà de la manera exemplar ho han fet, i traslladar tots els ànims i suport per a aquelles persones que han patit aquesta malaltia, totes les persones que encara estan lluitant, i sobretot el nostre condol a totes les famílies que han perdut un familiar per culpa d'aquest Covid-19. Ah, sortint una mica dels temes del ple, però lligat amb aquest desconfinament, entrant a la fase 2, es permet la reobertura d'escoles, de llar d'infants. En el cas de Cornellà del Terri, sabeu quants alumnes han assistit al centre o com s'està portant aquesta reobertura? Dilluns va obrir l'escola, el CEIP de Vall del Terri, només amb infantil. Hi havien 4 o 5 mainades, per tant, també em consta que es va obrir amb tota normalitat, malgrat aquesta difícil situació i malgrat també aquestes condicions, perquè, i també perdoneu, l'escola Bressol ha obert aquest dijous i per tant també amb 4 o 5 mainades n'hi ha hagut. Ara sí, deixa'm comentar una cosa, que quan estàvem parlant de l'obertura tant de l'escola Bressol com del CEIP Vall del Terri, és veritat que s'han d'obrir perquè hi ha una necessitat al darrere d'unes famílies que necessiten també, per qüestions laborals, poder tenir la mainada, perquè potser no tenen persones que els puguin cuidar i per tant necessiten el reforç de l'escola perquè els hi pugui donar un cop de mà. Però sí que és veritat que la situació en què vivim l'escola és una situació que no hem viscut mai. És a dir, parlàvem amb l'escola Bressol, amb el CEIP Vall del Terri, en el qual els nens no poden tenir contacte, no poden estar junts, no poden compartir joguines. Clar, arriba un punt que potser els models educatius no són els que estem acostumats, no? I, per tant, no té molt de sentit que estiguem parlant en aquests 15 dies o en aquest mes i mig, no? Quan parlem de quines funcions farà l'escola. És veritat que amb la situació que hem estat vivint aquests mesos ens hem vist obligats a entrar sí o sí i de manera forçosa en el segle XXI. En maneres de treballar que potser estaven... maneres de treballar dubtoses, maneres de treballar que potser resultaven estranyes, però evidentment amb el que ens ha passat aquests mesos ens hem hagut d'acostumar a tot el que és el teletreball, tot el que és que cadascú es pugui marcar les seves pautes, el seu treball, i que per tant sigui cada alumne que es marqui amb el professor, amb el tutor que els va guiant, que es marquin també les rutines diàries, que això també crec que és molt important pels efectes de la independència de l'alumne. Però aquí hi ha un tema que és el que ens preocupa, que és la part educativa. Quan parlem que les escoles estan obertes, quan parlem que la llar d'infants estarà oberta i, a més, el tutor que hi ha, perquè és veritat que, per exemple, a l'escola cada setmana hi haurà un professor diferent per aquest grup d'alumnes. Llavors, aquí es genera un conflicte educatiu, és a dir, no s'educarà, es guardarà la mainada. I crec que és un concepte que moltes vegades ens pot sonar estrany, perquè el que nosaltres volem és que l'escola pugui educar, pugui formar i no hagi de guardar. I això sí que és una d'aquelles coses que ens xoca bastant. Però en canvi sí que es podran, o sigui, les escoles s'obren aquestes restriccions, però sí que es podran fer els casals d'estiu, que Cornellà, el centre Esplai Sant Pere, el manté per aquest estiu? Sí, tant el casal d'estiu com també el que serà el casal esportiu, són dues activitats que es mantenen. Això sí, amb estrictes mesures de seguretat, i tornem a estar allà mateix. És a dir, el 19 de juny l'escola funcionarà d'una manera i a partir del 22 de juny canviarem les regles del joc i els casals funcionaran d'una altra manera. És veritat que les situacions fa que hi hagi aquestes coses, aquestes maneres de funcionar que ens poden xocar, però sí que el funcionament del casal d'estiu també haurà d'adaptar-se a unes normatives diferents, igual que el casal esportiu, igual que també la piscina. Per tant, entrarem en unes qüestions que potser ara no hi havíem entrat i que potser haurem de ser prou responsables per entendre com funciona i comprendre també la situació. Vull donar les gràcies al casal d'estiu, a la gent de l'Esplai Sant Pere i també al futbol a Cornellà, perquè hem estat en contacte durant aquestes setmanes per treballar i coordinar com havia de ser aquest casal. Els vull donar les gràcies també per la responsabilitat i també per acceptar totes aquelles normes de joc que ens hauran de fer acceptar els casals i que moltes vegades, quan veu segons quina normativa, no convida a continuar endavant o a participar, però sí que els agraeixo aquesta gestió, aquesta bona voluntat
de poder doncs, fer uns casals d'estiu, que crec que seran uns casals d'estiu, malgrat la situació que estem vivint, uns bons casals d'estiu, amb una molt bona gestió, a més amb algun bon programa, amb alguna molt bona base, i per tant crec que tindrem la sort de, malgrat la situació que estem tinguent, tenir dos molt bons casals aquest estiu al municipi de Cornellà del Terri. Parlaves fa un moment de la piscina, que precisament en el ple d'aquest dimecres doncs, ja vau aprovar bé les condicions, la política de preus, els horaris, una decisió me sembla consensuada una mica amb Porqueres i Fontcoberta, que són els altres dos municipis amb piscina, i una situació excepcional que en principi només seria per aquest 2020. Amb sí. Torns, preus molt reduïts i sense abonaments. Efectivament, és a dir, nosaltres quan vam plantejar-nos si obriríem o no obriríem la piscina, aquí també doncs, va servir molt els consells i el debat que vam tenir amb altres ajuntaments de la comarca que tenien piscina. No? És veritat que nosaltres sempre creiem en l'autonomia municipal, és a dir, cada ajuntament és lliure de fer el que vulgui, però sí que ens semblava que en una oportunitat com aquesta, en el qual ens fa veure que serà un estiu incert, un estiu incert perquè estem veient notícies de rebrots de diferents municipis que han començat a detectar diferents rebrots de casos, ens feia dubtar doncs, què podria passar a la piscina o casals d'estiu, perquè en el moment que detectem un cas sospitós, hem d'enviar tothom a casa, tancar el casal, tancar doncs, aquell grup d'alumnes que han estat en contacte, al igual que la piscina, és a dir, si se detecta un rebrot, s'haurà doncs, de clausar les instal·lacions. I això ens feia posar una sèrie de dubtes. Per aquest motiu, a la piscina vam estar parlant doncs, amb els diferents ajuntaments, i en aquest cas també doncs, amb Porqueres, no? Que potser és com a poble que també té les mateixes similituds que Cornellà, igual doncs, que en Fontcoberta, i vam estar treballant. La proposta que fem és la de dos torns, un de matí i un de tarda, amb un migdia que servirà per desinfectar el que és la piscina, i per altra banda, doncs, aquest preu d'entrada de 2 euros al matí, 2 euros a la tarda, amb 170 persones al matí, 170 a la tarda, i amb uns packs que substituiran els abonaments. Per què no hi haurà abonaments? Bé, és el que deia abans, és a dir, la incertesa de com anirà l'estiu, d'aquestes variables que puguin sorgir, com una administració fa uns abonaments, pot ser que si nosaltres haguéssim de tancar la piscina, llavors és la part administrativa de com es tornen aquests abonaments i quina quantitat es tornen aquests abonaments a les famílies. No? Per tant, malgrat doncs, aquesta situació, el que vam decidir per no fer aquests abonaments, que possiblement, esperem que no, però també hem de, quan treballem en un futur incert com el que estem tinguent, hem de preveure totes les opcions possibles. I una d'aquestes també és el tancament de la piscina en cas que hi hagués un rebrot. Per tant, com es tornarien els abonaments? Doncs aquesta ha estat una de les grans discussions que hem tingut i, per tant, les propostes, és a dir, aquest estiu no tindrem abonaments per evitar precisament això, no? Doncs que en cas que es tangués, com es retornarien aquests preus de l'abonament. Sí que també dir-te referent a això, a part de les mesures que hi haurà, que en breu doncs, també anunciarem totes les mesures que tindrem doncs, a les diferents piscines, que totes les piscines doncs, funcionaran de la mateixa manera. Sí que una de les novetats és que hi haurà i es necessitarà una reserva de cita prèvia. Per què? Per evitar les aglomeracions a l'entrada de les piscines. És a dir, si nosaltres obrim a les 10 del matí i tenim molta gent que es vol banyar, creem un conflicte a l'entrada de la piscina, perquè la gent no podrà entrar de cop. Per tant, es podria crear doncs, aglomeracions, llargues cues, etc. El que nosaltres demanem és que això se substitueixi mitjançant el que és la reserva de cita prèvia. Per aquest motiu, podrem saber en tot moment doncs, qui entra i aquesta persona podrà tenir garantida l'accés a la piscina. Estem parlant de 170 persones. 170 persones de seguida s'emplen a la piscina. Per tant, sí que demanem, i repeteixo, la comprensió d'entendre que estem vivint un estiu diferent, amb unes situacions complexes, i que, per tant, aquestes decisions no són les que voldríem nosaltres, perquè ahir en el ple ja ho vam comentar, nosaltres com a Ajuntament teníem una manera de fer aquest estiu, volíem treballar d'una manera molt concreta, també recollir les sensibilitats de les veïnes i veïns que ens havien fet arribar a l'estiu, però malauradament la situació d'emergència sanitària ens requereix que tots aquells plantejaments que teníem previstos per la piscina canvin i que ens enfrontem a una nova realitat. Hem d'anar ja per acabar. Si t'assembla, toquem el tema de la Gorga Blava, perquè era un espai de bany també alternatiu a la piscina que teníem a Cornellà del Terri, que aquest estiu està prohibit des de fa una setmana per aquestes aglomeracions de gent, no? A plàstics, ho comentaves a l'inici de l'entrevista. De moment s'està mantenint la gent respecte a aquest bany o heu detectat moviment encara?
M'hagués agradat, Míriam, contestar-te que la gent respecta el ban, però no, pots, no, no ha estat així. Malauradament, doncs, la gent continua anant-hi. Ens consta, doncs, que els Mossos hi estan anant i fan patrullatges per detectar, doncs, aquella gent que incompleix aquesta normativa. I és el mateix que hem dit, és a dir, jo que demano és seny, sensibilitat, civisme, responsabilitat cap al medi. No pot ser que ens trobem aquestes imatges que estem veient ara mateix. No pot ser que en un entorn, que és la Gorga Blava, que és un entorn i un paisatge meravellós que tenim en el municipi, un espai natural increïble, que a més hi ha un camí que ens connecta fins a Camós, ens trobem aquesta imatge. Aquesta imatge és la que fa mal, i ho hem comentat moltes vegades, i és veritat, és a dir, arriba un punt en el qual, quan es fa una campanya, que és la que s'està fent ara, de netejar tots els plàstics, brossa dels rius, rieres, que hi ha una brigada que està netejant, que estem 2-3 mesos netejant per eliminar tot el que són les deixalles, eliminar tot el que és el plàstic del riu, ens trobem de cop i volta com persones irresponsables el que fan és embrutir un espai natural com aquest. I això ens indigna com a veïns, com a ciutadans i com a persones que, com estem en una comarca que a més tenim uns espais naturals molt bons i molt, molt importants, ens trobem que hi hagi gent irrespectuosa cap al medi. I que, per tant, per culpa d'aquests irrespectuosos, tinguem que pagar les persones que compleixen les normatives i, per tant, respecten el medi, per culpa d'aquestes persones que embruten el medi. Tinguem un respecte, tinguem sentit comú, tinguem civisme i respectem el medi. No pot ser que ens trobem en el cartó bicicleta guants, mascaretes, bosses de plàstic, quan al costat s'està fent una campanya per netejar precisament de bosses de plàstic, de tovalloletes, de residus, i ens trobem que de cop i volta un veí, que sigui del municipi o que sigui de fora, sigui irrespectuós pel medi. Jo que demano és seny, responsabilitat, i que entenguem la difícil situació que estem vivint. A part, doncs, de les accions medioambientals, de l'acció del desconfinament. I no pot ser que ens trobem en una Gorga Blava que sembli una plec amb tanta gent que hi ha i, sobretot, saltant-nos aquestes normatives. Jo que demano és sentit comú i que la gent sigui respectuosa amb el medi. Molt bé, doncs ha quedat dit. Moltes gràcies per estar amb nosaltres avui. Gràcies a vosaltres, una abraçada. Doncs hem parlat amb l'alcalde de Cornellà del Terri sobre totes aquestes qüestions que es van aprovar en el ple d'aquest mateix dimecres, com la piscina, també com ha anat aquesta reobertura a les escoles i aquesta supressió de les taxes d'ocupació a la via pública per aquest 2020 per ajudar al comerç local.